Espero que hàgiu menjat molt bé. També he vist que no sou del ram de l'aigua. I bé, espero que tot el que us pugui explicar avui doncs us pugui ser interessant. Bé, una cosa, el meu nom és Francesc Puertas, soc expert en cotilleria i de fet la meva experiència em ve de molts anys estar a empreses o sigui, ser el responsable de marques com Belcor o com Gemma o com Intiva Cherry o com Lu, Bolero, Majestic, marques que segurament les recordareu o les useu, vale? Aleshores, a partir d'aquí, dius que en aquests moments encapçalo un grup de persones que ens dediquem a divulgar els coneixements sobre cotilleria, sobre productes associats al pit. Dit això, i com que ja heu vist que porto jaqueta, ara me la trec perquè així anirem més bé, un moment. Bé, doncs us explicaré. Confio que hi hagin coses de les que avui us explicaré que no heu sentit mai. Segurament us sorprendran algunes de les coses no us sorprendran gens, però sobretot el que confio és que quan sortim d'aquí tots sapiguem una mica més d'aquesta peça tan curiosa, tan especial com és un sostenidor. Bé, explicar-vos primer que us haig d'explicar una mica la història del sostenidor. No us penseu, la història del sostenidor és bastant curiosa, no? Penseu que el sostenidor sempre ha sigut... Que ho veus bé? És que jo m'estic posant... Bueno, ja m'aniré remenant. Penseu que... Ja aniré canviant-me, no patiu. Penseu que aquesta peça, la peça de roba, el que és la roba interior, sempre ha anat condicionada per quina era la moda de la roba exterior. Vull dir, és molt important tindre en compte això, que per això les coses han evolucionat tant. Penseu que la història explica sempre que des de les senyores que anaven tapades de dalt baix, o sigui, des de les romanes, que anaven amb peces de roba tirades, com aquesta que veieu aquí, fins a les èpoques dels mirinyacs i dels vestits llargs i de la moda Charleston, sempre la roba interior hi ha tingut alguna cosa a dir. Mireu, la primera vegada que recorda o que es té constància que hi havia una peça que tapava el sostenidor va ser amb l'estròfium. L'estròfium és una peça que el que servia era perquè les gregues poguessin practicar esport i que el pit no els hi veiés. Vull dir, va ser la primera vegada que van tindre una necessitat d'un sostenidor. De totes formes, si a alguna persona se li hauria de criticar tota l'evolució de la roba interior, el pitjor invent va ser aquesta senyora, la Caterina de Medici, que resulta que va obligar a les cortesanes a que anessin amb una peça de roba que els hi fes la cintura molt estreta, d'acord? Allà van néixer les cotilles que realment el que feien era fer la cintura d'abella. Recordeu allò de la cintura d'abella? Doncs era precisament això, que la cintura quedés molt aprimada. Aquí el que passa és que com que aquesta era la condició, normalment hi anaven les cortesanes, les dones pudientes, d'acord? El que també estava clar és que aquestes senyores anaven molt incòmodes, això va ser una destrossa impressionant de la salut de la dona, i realment el que va provocar és que els òrgans interns patien, les senyores no volien demostrar que estaven embarassades quan ho estaven i resulta que es posaven aquestes cotilles tan estretes i la veritat és que allò era terrorífic i realment això va ser una cosa que va durar molts segles, o sigui des del 1550 fins pràcticament entrat al segle XX. Clar, fixeu-vos, recordareu que inclús aquí la cort espanyola es va inventar això que eren els salvainfantes, que era aquesta mena de coses de les menines de Velázquez, aquesta mena de peça estranya que semblava que fos un cavall, doncs això anava aguantat a la cotilla, perquè la cotilla era una peça que estava feta amb peces metàl·liques, d'acord? Eren peces metàl·liques, perquè era l'única manera de poder dominar-ho.
Per tant, aquelles peces metàl·liques el que provocaven, ja dic, era algo anar molt encarcarades i sobretot que es poguessin apoyar aquest tipus de coses. Més coses. Fixeu-vos com a coses curioses, hi havia els mirinyacs. Els mirinyacs eren aquestes peces, que eren unes peces enormes, que també eren metàl·liques. També n'hi havia que eren de vímet, però normalment eren metàl·liques. Fixeu-vos que hi ha una cosa curiosa, que la casa Peugeot, la casa dels cotxes, primer van ser fabricants de mirinyacs. I fixeu-vos, l'any 1897 van fundar la Societat de Cotxes, però primer van ser fabricants de mirinyacs. Més coses. Clar, fixeu-vos, tant si era hivern com si era estiu, vull dir que es portava una cotilla. I com que es portava una cotilla, aquesta cotilla què feia? Doncs apretar molt la cintura, realment, doncs, en fi, penseu que inclús quan van desaparèixer els mirinyacs, que es feia servir aquesta mena de peça que veieu aquí a la dreta, penseu que portaven això, sabeu com se deia això que es portava aquí darrere? Per fer més cul? Sí, semblava que tinguessin més cintura. Era un polissón, es portava una mena de coixí aquí darrere. Però tot era en funció de la idea que es tenia de quina tenia que ser la figura femenina. Bé, ara aquí comencen a vindre les baralles. Resulta que tothom s'atribueix que va inventar el sostenidor. I realment la primera persona que va fer alguna cosa va ser una senyora que es deia Hermine Cadol, que si aneu a París us trobareu que encara hi ha la botiga al mateix lloc. Aquella senyora es va inventar una peça que partia en dos el que era una cotilla que era fins aquí dalt, la partia en dos i així la dona podia tindre una certa mobilitat. I això n'hi va dir le bien-être, el ben sentar, perquè veritablement això, el que passa és que no ho va patentar. Com que no ho va patentar, doncs ningú li va fer ni cas i ella no s'ho pot atribuir. Igual que no s'ho pot atribuir la Marie Touchet, que hi ha uns dibuixos que expliquen que hi havia un sostenidor com aquest a finals del segle XIX. També, el Charles de Beauvoir, en fi, molta gent, inclús hi va haver un senyor que es deia Brassier, que li atribueixen que el seu nom venia, que el nom de Brassier, el nom de Bra, venia d'aquí. Bé, el que sí és veritat és que hi va haver-hi molta guerra amb això. Inclús hi ha qui atribueix al Paul Poiret que fos l'inventor del sostenidor, i no és veritat. El Paul Poiret el que era un lluitador anticotilla. Aquest senyor es va inventar la moda Charleston, la moda de la peça tirada des d'aquí dalt fins aquí baix, res de xures, es tractava d'allò. Penseu, perquè tingueu una idea, inclús a la Primera Guerra Mundial el Departament de la Guerra dels Estats Units va demanar que les dones donguessin les seves cotilles perquè els hi feia falta ferro. I gràcies a totes les cotilles que van recollir van poder fabricar 2 bucs de guerra. O sigui, imagineu-vos a vosaltres de què estem parlant. Estem parlant d'algo molt sèrio. Bé, aquest senyor també se'l vol atribuir, però qui sí realment va inventar i va patentar aquesta peça tan coneguda que és el sostenidor és una senyora que es deia Mary Phelps Jacob, que aquí teniu, aquí a la dreta, teniu la patent i el número de patent i el dia que es va patentar. O sigui, el dia que es va patentar, això va ser el 3 de novembre de 1914. I aquesta senyora, com que tenia que anar amb un vestit llarg, tenia que anar a una festa, i el que li va passar va ser algo molt curiós, que resulta que la cotilla no la deixava moure. I va dir, no pot ser. I amb una criada va juntar 2 peces de 2 mocadors amb unes cintes, diuen les males llengües, unes cintes de color rosa, que d'aquí ve tota aquesta filosofia de la cinta de color rosa. Resulta que aquesta senyora va fer possible el primer sostenidor. I com que el seu pare era el fabricant, era l'inventor de la màquina de vapor, el Robert Fulton, aquest senyor li va dir, escolta'm, noia, vés-ho a patentar ara mateix, que si no això t'ho fotran. I ho van a patentar. Aquesta va ser la primera patent a la persona que realment se li ha d'atribuir que naixés el sostenidor tal com s'entén que és un sostenidor, que és una peça que aguanta el pit, d'acord? Bé, però bueno, quan realment el sostenidor es va fer famós, va ser un dia que el Howard Hughes, l'aviador, el Howard Hughes, el director de cine, va demanar-li a un enginyer aeronàutic que s'inventés una peça de cotilleria per aguantar-li el pit a la Jane Russell perquè tenia que sortir a la pel·lícula El Forajido
i resulta que volia fer-li una camisa que portar-la nosada aquí al davant i aquell pit no s'aguantava de cap manera. Per tant, li va demanar a un enginyer aeronàutic que li fes un sostenidor i aquell senyor es va inventar un sostenidor que li va fer els pits punxeguts, d'acord? Vosaltres tots recordareu a los hombres les prefieren rubies, amb la Marilyn Monroe i la Jane Russell, que sortien amb aquest sostenidor, un sostenidor que feia els pits, deien ells, punxeguts i mirant endavant, d'acord? Penseu que aquí això va revolucionar-ho tot. Fins a aquell moment, la peça de roba, el sostenidor tal com l'entenem, no existia. Les nostres àvies esvenaven els pits, no portaven sostenidors. Els sostenidors és un invent que va començar entre el 40 i el 50. I creieu-me que és així, això. Vull dir, el que va passar va ser que Hollywood, les pel·lícules de cine, el van popularitzar i als anys 40 i 50 van néixer la majoria de les marques de cotilleria que segurament coneixeu. Clar, es tractava de començar a ensenyar, es tractava de començar a portar unes peces que normalment eren rígides però feien el pit punxegut. Penseu que el que era normal era veure amb una senyora que pràcticament no tenia cap mena de xures al·lucinada davant de qualsevol fotografia d'una estrella de Hollywood i de fet, per pura imitació, les dones veu començar a portar o a fer bona aquella figura, la figura de mostrar les vostres atxures. Bé, també hi va haver-hi qui va començar a inventar-se coses. Per exemple, la Ida Rosenthal va ser una senyora que va ser la primera que va començar a mesurar. Va dir, com pot ser que totes les dones portin el mateix sostenidor? I aquesta senyora es va inventar les talles i les copes, que d'això en parlarem després perquè realment és la cosa més tremenda que us puc explicar avui. També hi va haver-hi el moviment beatnik. El moviment beatnik, clar, no podia ser que un enginyer aeronàutic, un senyor, hagués inventat una peça, un sostenidor. Un sostenidor que això era per oprimir les dones i s'havien de cremar a la plaça pública. I aleshores estava de moda cremar els sostenidors al mig de la plaça, d'acord? Era d'allò. Gràcies a Déu, el sentit comú va portar que això es va convertir en una peça de seducció, una peça de lenceria, una peça que realment tothom és apreciada per tothom. Us avorreixo? On anem bé? No! Vale. Vinga, continuem. Oi que em donaríeu una mica d'aigua? Perquè això d'estar xerrant jo només... Bé, escolteu, més coses. Mireu, hi ha un moment en el qual el sostenidor cobra una altra visió. El sostenidor comença a ser necessari per moments concrets, per moments que són imprescindibles. Per exemple, quan una senyora està embarassada i se li transforma el pit, necessita un sostenidor elàstic. Necessita un sostenidor moltes vegades, gràcies, sense cèrcol. Això no serà el calimocho aquell, oi? No? Bueno, o sigui, les senyores necessiten necessitats de debò, necessitats perquè realment necessiten començar, se'ls transforma el pit, curiosament no se'ls transforma el pit com la gent s'imagina, així, sinó que se'ls transforma així. Per tant, això vol dir que necessiten un sostenidor que li agafi tot el volum del pit tal com està creixent. Evidentment, els metges també se n'han adonat d'això. Penseu que de cada 10 consultes que aneu al metge per dolors de pit, 3 de cada 10 d'aquests dolors la culpa la té un sostenidor mal utilitzat. Per tant, els metges s'espanten, igual que tothom. Passa que els metges tampoc ho acaben d'entendre, això. Per això comencen a dir aquelles coses, no, a l'aro no, no, a l'aro sí, és que tampoc es posen d'acord. Això intentaré aclarir-vos-ho avui. Més coses. Està clar que al final les dones, quan aneu a comprar per molts motius, perquè heu comprat un vestit i voleu un sostenidor que se us adapti al vestit, perquè voleu un escot, perquè voleu portar un sense tirants, perquè necessiteu anar a fer esport, per lo que sigui, i al final acabeu anant a comprar el que veritablement us convé, no? O sigui, realment és una peça d'ús. Al final, cadascú de vosaltres agafeu el sostenidor que necessiteu en el moment en el que necessiteu i pel que el necessiteu. I això és molt important. Bé, això us ho passaré ràpid. Mireu, fibres i construccions. Clar, jo us puc explicar que
de vegades aquestes històries que diuen no, és que les fibres naturals són millor que les fibres sintètiques. Bueno, deu ser per les senyores al·lèrgiques, perquè les fibres sintètiques han sigut la gran revolució de la cotilleria. Fibres sintètiques elàstiques que es mouen, que permeten adaptar el pit com una segona pell. Aquestes realment han sigut peces que han sigut un tipus de materials que han ajudat moltíssim, no? Clar, què es fa això? Doncs es fa, fixeu-vos, des de la filatura, el tricot, l'acabat, la confecció, tot això és molt complicat. Això no us penseu que és una cosa fàcil. I fibres naturals, clar, n'hi ha d'animals, de vegetals i de minerals. O sigui, hi ha des de les que venen de la llana, el moher, el caixmir, la seda, el cotó, el lli, el coco, el cautxú, que tot això són fibres naturals. I després, evidentment, hi ha les fibres sintètiques, fibres químiques, que són fibres artificials, que és d'aquí on han sortit les licres i han sortit aquest tipus de peces, aquest tipus de filat, que d'alguna manera el que fa és fer més còmode tot això. També, evidentment, venen, en molts casos, són fibres que venen teixits, coses que es teixeixen a partir de derivats de petroli. Per exemple, el tactel tot és derivat del petroli, i totes aquestes coses realment al final fan la confecció i el confort del producte molt més fàcil, no? Ara sembla un venedor de mantes, Perdoneu-me, Dius a més coses. Mireu, no penseu que això és una cosa... Resulta que ara tothom es pensa que això del sostenidor és una cosa que és fàcil i que les empreses ja ho tenen tot apamat i tal. Hi ha molta investigació, Vull dir, es fan moltes proves. Aquí jo us he portat 3 o 4 coses que es fan en el laboratori, des de comprovacions de colors, comprovacions de rigideses, proves de color, proves de totes aquestes coses. Ei, que esteu per mi? Que esteu per mi? Estigueu per mi, home, que si no, no té gràcia això. Vinga, va, continuo. Bé, aleshores, fixeu-vos, rigideses, tot això. Penseu que, a més, hi ha una cosa que és molt important. Tingueu en compte això que és molt important. Quan aneu a comprar un sostenidor i us costa 6 euros, sospiteu, perquè li fareu 3 rentades i ja no us servirà per res. Quan aneu a comprar un sostenidor que us costi una mica més i sigui una marca que us ho garanteixi, feu-li 40 rentades. Si després de les 40 rentades no us va bé, també us han enredat una mica, perquè un sostenidor ha d'aguantar almenys 100 rentades, almenys. I un sostenidor que aguanti 100 rentades és un sostenidor cuidado, que s'asseca com s'ha de secar, no a la secadora, que es fan les coses com s'han de fer, però un sostenidor ha d'aguantar 70-80 rentades, perquè si no 100 rentades, perquè és que si no hi ha alguna cosa que no pita. Per tant, no penseu que tot consisteix en el preu. Si al final feu números, veureu que al final totes aquestes coses no consisteixen només en el preu. I no vinc de nom de cap marca comercial, us ho estic dient molt en sèrio, això. Més coses. Penseu que és tan especialitzat això, que és de les poques peces de roba que són tridimensionals. Per tant, quan es confeccionen, es necessiten també màquines especials. Les de tricot, les de 3 puntes, es necessiten una sèrie de peces. Per exemple, el de les 3 puntades és una cosa que només es fa quan la peça és tridimensional. I aleshores els sostenidors, fixeu-vos que moltes vegades porten lligats de 3 puntades. Bé, aquí. Els tirants, els cercles, les esquenes i els gafets. Això és molt important. Mireu, els tirants han de baixar rectes. Si baixen de costat, per darrere es cruzen o veieu que es desfiguren de darrere o el que sigui, és que el sostenidor no porteu la talla correcta. O li heu fet o heu anat a comprar un sostenidor i després li heu fet un arreglo. Aleshores, si els tirants no baixen recte, alguna cosa està passant. Els cercles, els aros, han de passar per sota del pit. El que no pot ser és que un cèrcol, us punxi. Perquè si un cèrcol us punxa, no porteu la talla i la copa que us toca. Perquè un cèrcol no ha de punxar. Un cèrcol ha d'agafar ben bé per sota.
Les esquenes, aquí darrere, ara, encara que tingueu la tentació de fer-ho, ho podeu fer, sense problema. Però no us pot pujar l'esquena, no us pot pujar. Si us puja l'esquena, no porteu a la talla que us correspon. Creieu-me. I els gafets de vegades diuen és que aquests fabricants són uns pillos i porten 3 d'allò. Bueno, és que vosaltres quan us enfadeu, quan teniu la regla, quan teniu el que sigui, canvia el volum del vostre pit. I com que canvia el volum del vostre pit, que hi ha dies que esteu més enfadades, esteu més espitoses, sortiu més bé, esteu contentes, el que sigui, doncs d'alguna manera és curiós, però acabeu cordant-vos el sostenidor en diferents llocs del d'allò. Si no us apreta. Bé, més coses, tipus d'esquena. Ja sabeu que hi ha un tipus d'esquena que és l'estructurat, que és aquest d'aquí dalt, que veieu que acaba fent una mena de U aquí darrere. Si el veieu cordat, veureu que fa com una U a sota, no? Bé, doncs aquella U és perquè tingui mobilitat. Si realment aquella esquena acabés creuada sencera, perdria una part de mobilitat. I després l'esquena fina. Les copes. Aquí te quiero ver. Clar, les copes de sostenidor. Les copes del sostenidor, no tots els sostenidors són iguals. Heu vist que hi ha moltes construccions, no? I aquí, esclar, vosaltres ara esteu veient aquí un sostenidor amb una construcció concreta. Ara és quan no trobo les coses. Aquí. Veieu? Això és una costura, no sé si ho veieu, però bueno, això és una costura absolutament vertical. Val? Ai, que no em surt. És que m'han sortit els verticals. Ara, bueno, és igual, no vull quedar malament. Això, o sigui, les peces, pot haver-hi algunes que comenci la costura des de sota fins al mugró. De sota fins al mugró, per què ho fan això? Perquè així, amb aquesta costura, a sota fan la peça més rígida. Aquesta costura li aporta una rigidesa a la part de sota que fa més confortable el pit. I en canvi a sobre el deixa més tranquil, perquè és tota la peça de roba. Normalment això són construccions que porten una mica de licra. Si passo, fixeu-vos que a més aquest té el tirant al mig. Ho veieu que té el tirant al mig? Per què? Perquè us agafa ben bé del mig i us puja el pit. I prou. No fa res més que pujar el pit. Si mirem el següent és un balconet. I n'hi diuen balconet perquè el tirant està al costat. I a l'estar al costat el tirant el que fa és moure el pit així una mica endavant. I us fa regatera. D'acord? El balconet serveix per tibar el pit pels costats i fer-vos un escort més maco. D'acord? Anem bé, oi? Anem bé? Vale, vinga. Continuem. Hi ha el reductor. Hi ha senyores que confonen portar un reductor amb portar un sostenidor més petit del que toca. No, no. El reductor és per amagar pit. Per amagar pit. Hi ha senyores que els agrada amagar pit. Bueno, com que després jo sortiré d'aquí i negaré haver-ho dit, us diré que hi ha una princesa molt coneguda que resulta que necessita portar reductors. I ho sabem perquè n'hi vam tindre que fer pel dia de la seva boda. I el reductor és perquè no s'agrada, perquè té un volum de pit molt gran. I aleshores li agrada dissimular-ho. Com ho dissimula? Doncs mireu, ho dissimula amb una costura així. Veieu? Aquesta costura, tal com es veu aquesta foto d'aquí, aquesta costura el que fa és repartir el pit cap als costats, impedir que sigui punxegut, o sigui, li marca el final del pit. Ara, té que portar la talla i la copa que els hi correspon, perquè és que si no li surt per sota, li surt pel costat, o mil coses, no? No us ho esperàveu, que un cinquantó no us pogués explicar això? Doncs mira, més coses. Hi ha una altra mena de peça, que és aquesta. Vosaltres heu vist que hi ha unes costures horitzontals transversals. Ei! La costura transversal horitzontal, perdó, aquesta, és una costura que el que us fa també és modela una mica el pit. Us el modela. També us el centra una mica i us el fa més rodó.
Penseu que, en realitat, la indústria, els dissenyadors de cotilla, perdó, els dissenyadors de sostenidors, el que fan és fer una mica d'escultors del cos. El que intenten és esculpir una mica el cos perquè estigueu còmodes amb la figura que mostreu. Per tant, totes aquestes coses serveixen per això. Costura en forma de T. La costura en forma de T també n'heu vist. Aquests són, quan hi ha un pit voluminós, aquesta mena de costura el que fa és, les dues peces de sota són més rígides que la de sobre i les dues peces de sota impedeixen que el pit baixi, simplement l'aguanten allà, i la peça de dalt sempre té la intenció de que s'acomodi amb les diferències de volums de pit. Els push-ups, els wonderbras que dieu, els push-ups s'han fet cada cosa impressionants amb els push-ups. Push-up sabeu què vol dir? Vol dir apretar i pujar, push-up. Això vol dir que el que fa és això, apretar i pujar. Penseu que els francesos ho fan amb costures. Hi ha gent que ho fa posant-hi un replanat i posen coses d'escuma i posen 1000 coses. O inclús m'he portat aquí un sostenidor molt atrevit que després si voleu veure us l'ensenyaré, però aquest és un sostenidor molt atrevit que nosaltres a l'empresa n'hi dèiem el tapamugrons, perquè veritablement és l'únic que fa, tapar pràcticament el mugró, però el que fa és pujar el pit d'una manera escandalosa. O sigui, el que fa és fer un escot impressionant, us ho dic de debò. Això existeix, això està al mercat, això no... Espera, vols que te l'ensenyi? Bé, perquè veieu si se'n poden fer de coses, Més coses. Clar, hi ha les copes preformades.